Com cada any, el dimecres de cendra, veïnes i veïns de Bagà van acomiadar el rei Carnestoltes amb la tradicional cercavila funerària per carrers i places. El ninot, que ha presidit els dies de disbauja, és portat dalt d'una trona mentre des dels balcons i finestres se li llencen les cendres dels palmons i llorers de la Pasqua anterior. L'origen d'aquesta tradició s'embranca en la imposició de cendra als pecadors públics en un ritus cristià de dolor i penitència. Rei dels excessos i els pecadors, la figura del Carnestoltes va rebent la cendra per expiar els seus pecats fins a arribar a la plaça Galceran de Pinós, on és cremat. Actualment la tradició s'ha convertit en una festa, on la banda de música acompanya el seguici fúnebre i desenes de persones surten a acomiadar-lo. Enguany el públic s'ha vist sorprès per una convidada inesperada, una guita feta per veïns de la vila va treure el cap, juganera per donar ambient i animació a la cercavila del rei Carnaval. La guita va fer alguns salts a l'avinguda Reina Elisenda, a la plaça Catalunya i ja dins del centre històric del Bagà medieval. Està feta de manera artesanal pels mateixos veïns i llueix a una banda l'escut de la ciutat de Berga i a l'altre costat del llom l'escut dels Pinós, símbol de la vila de Bagà. La sorpresa entre el públic va ser important, atès que és poc habitual veure una guita fora de Berga. Per la història quedaran aquestes espectaculars imatges d'una guita corrent i saltant per la plaça Galceran de Pinós de Bagà. La festa va acabar amb la incineració del rei Carnestoltes i una botifarrada popular, un últim gest desafiant a la tradició de la vella Quaresma.